8 noies i 8 nois del Club Atlètic Vic són aquest cap de setmana a Gijón per participar als campionats d'Espanya per equips. Són el sub-14 femení i masculí del club, que hauran de passar per 8 proves diferents per endur-se una medalla. Es tracta de 2.000 metres marxa, relleus de 5x80, llançaments de pes i javelina, salts d'alçada i longitud i també 80 metres tanques i llisos i 1.000 metres. Tots ells s'han guanyat la classificació per aquesta prova als Campionats de Catalunya i ara esperen poder lluitar per les medalles davant dels millors equips de tot l'estat espanyol. És rellevant, doncs, que un club com l'Atlètic Vic hagi aconseguit classificar 2 equips per lluitar contra clubs de tot l'estat. A més, l'Atlètic Vic ha hagut de fer una selecció perquè hi havia més nois i noies capacitats per participar en aquest esdeveniment. Alguns d'ells tenen serioses possibilitats de lluitar per ser dels millors d'Espanya de les seves disciplines i des del club esperen que facin un bon paper en aquests campionats.